Ave Maria Puríssima, com va això, Abramovic? Salom, Tito Roig, passa per ací, veuràs el biset. Ja tenim ahir la Supercopa. Sabeu que no teniu res que fer, tat? A veure, Roman de romancero. Ni contra l'Arsenal ni contra el Manchester eren favoritos, tampoc. Ja t'he dit que no anem a Belfast de paseo. I ara que han fitxat a Burlayer, hasta l'infinito i más allá. Saps la diferència de pressupost que hi ha? Ja que parles de diners, escolta, com vas fer la teva fortuna? Imagina que el petroli i el gas de la madre Rússia són un gran paello i me'l van partir. Collo, quin paio. Entre quants? 4. Ah, Diuen que els oligarques som un poc fills de Putin. amics de Putin, desde luego. Escolta, esta foto és del nou yate que t'has comprat. Sí. El millor yate que tingues ja te veig demà treballant. I el pitjor ja te pagaré. En serio? Mos deuen diners d'algun jugador de fa anys. Este té 140 metres. Collo, això és més gran que l'esta de la ceràmica. Jo ja estic cansat de treballar en la vida. Ara vull disfrutar. Pues jo disfrute ben créixer al Villarreal, que vols que te digui. I fem unes festes de puta mare. Caviar, xampany i el millor pa del món, el pa rus. Eres un golfo. Yes. Sí que comenceu pronte, russos. Què és això? Vodka, per supost. Com no? I tu no veus? No bec mai. Bueno. Endavant, a guanyar Villarreal.